Bé, us presento ara a un altre dels integrants d'aquesta taula del Samaruc. Ell és Eladi Roca, ens parla en representació de la cooperativa agrícola d'Atzeneta. Eladi, benvingut a aquesta taula. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. En aquest cas, tu ets el gerent d'aquesta cooperativa i la vostra tasca es desenvolupa a l'àmbit agroalimentari. Com funcioneu com a empresa? Pues mira, nosaltres som la cooperativa agrícola de Sant Bertomeu d'Atzeneta, del Maestrat. És una cooperativa, com tu dius, de caràcter agroalimentari en els seus inicis. Val? Vull dir, nosaltres es comencem fa 75 anys de vida d'esta la cooperativa i vas començar com, pues, per una banda en dues seccions molt, molt diferenciades. Una secció que seria la secció de subministraments per als socis que en aquell moment van formar la cooperativa i, per una altra banda, era una secció de crèdit en la que pues, destinàvem pues, el banc dels agricultors. En altres llocs és la Caixa Rural, però així va ser la secció de crèdit de la cooperativa per tal de donar, per canalitzar els estalvis dels agricultors ahorradors i invertir pues, en inversions. Anys després, ja vam, el cultiu de la mela és el cultiu principal ací en la zona i pues, ja se va crear aquesta secció de mela per una manera de comercialitzar d'una manera conjunta la producció dels nostres socis. Hasta ahir vam entrar als anys 2000 i és a partir dels anys 2000 quan eixa, dins d'una estratègia de diversificació de la pròpia cooperativa, se busca un poc la polivalència i pues, tindre, per una banda, la rama agrícola, però per altra banda pues, implementem altres serveis de cara als nostres socis, pues, com des d'assessoraments, venda d'electricitat, venda de telefonia, una sèrie de serveis que el nostre soci està demanant en la població. A banda, pues, ens fiquem en muntar un supermercat que pertany al charter. La franquícia del charter. Ahí sí que a banda, una planta fotovoltaica, després se lia explotant la gasolinera del poble, així que és una cooperativa agrícola en els seus inicis, però ara és una cooperativa agroalimentària i multidisciplinar. Eladi, realment sorprenent, m'he quedat bocabadada amb aquesta capacitat de reinvenció, de creixement i de satisfer la demanda dels diversos serveis que poden necessitar els vostres socis i sòcies. Ara teniu també aquest supermercat, de manera que feu possible que el producte tinga una venda directa a través d'aquesta franquícia, que és en el cas vostre és de charter. És una manera també de facilitar la venda de producte i facilitar-lo també al consumidor. Esteu afavorint també l'eficiència i la sostenibilitat. Sí, correcte. Nosaltres, a veure, és un supermercat a l'ús, com el que podem trobar en qualsevol capital, però sí que des de fa uns anys estem apostant per tindre una secció de productes locals. És a dir, estem utilitzant els nostres... l'agricultor sí, és molt, molt, molt puntual, és més d'autoconsum, però aquelles empreses agroalimentàries, aquells productes de proximitat que estan en el territori, doncs intentem ficar-los en valor i donar-los un lloc en el lineal dels productes del supermercat. Molt bé, doncs serà un plaer a la meva pròxima visita a Atzeneta anar a fer la compra i gaudir d'aquest producte local. Bé, vosaltres us vau animar a participar al projecte Talent Rural i a la primera edició, a l'edició pilot del projecte, que va ser a final de 2020, vau acollir estudiantat en pràctiques procedent de la Universitat Jaume I. Qui va estar amb vosaltres? Quin perfil professional tenia i com ha sigut aquesta experiència?
Pues sí, vam ser coneixedors de la iniciativa de Diputació de Castelló i de la Universitat Jaume I, el programa Talent Rural, i pues, com pues, una empresa del món rural, de l'àmbit rural, pues, pensàvem que teníem que apostar per ahir. Com veus, com he ficat de manifest, tenim és molta l'activitat que tenim, però en este lloc, en este cas, pues, ens van decidir per el grau d'agroalimentària del medi rural, el que vam acollir pues, durant 2 mesos a un estudiant, a Anna Traver, i que va estar pues, desenvolupant, vivint i convivint i intentant pues, nosaltres, dins de la nostra primera experiència en acollida d'alumnes de la universitat, pues, intentar transmetre-li no, pues, lo que estem fent ací i pues, també un poquet aquest model cooperatiu, aquest model pues, intentar-li transmitir i ensenyar-li un poquet pues, lo que fem així en la cooperativa d'Atzeneta. Suposo que seria una experiència molt satisfactòria, no només dins del camp de l'àmbit laboral, sinó també a nivell personal, el que pugueu aprendre els uns dels altres, no? D'una jove estudiant a punt d'acabar la carrera i vosaltres com a cooperativa. Es degueren produir sinergies molt interessants. Sí, la veritat és que sempre, bueno, nosaltres així, tota la gent que formem els empleats de la cooperativa som gent jove, gent que ha passat també per la majoria, bueno, la majoria no tots han passat per la Universitat Jaume I. Entonces, pues, també està bé, pues, anys després, pues, refrescar aquest coneixement o aquestes noves maneres d'aprendre, i la veritat és que va ser, crec que, com dirien, pues una relació del que estan, pensem que Anna, l'estudianta, va dependre coses de la cooperativa, i la cooperativa pues, va dependre coses del món acadèmic. Uh-huh. Eladi, mirant ara al present i sobretot al futur del món rural, quines són les vostres perspectives respecte als canvis que s'estan produint arran de la pandèmia? És a dir, Atzeneta ha notat un increment de la població? Vosaltres, com a cooperativa, heu notat també un increment de la demanda de productes que distribuïu, per exemple, al supermercat? Com creus que anirà aquest present i el futur allà dels pròxims anys arran de tot això? Bueno, jo sempre soc optimista, saps? Però a vegades l'optimisme té que ser moderat. La realitat és que des de març del 2020 pues, van haver pues, la gent que tenia vivenda així en la població pues, va retornar al poble. La veritat és que vam notar un increment de la gent, i això pues, se va materialitzar pues, en el supermercat en més compres, com qualsevol supermercat, entenc que de Castelló també va tindre la mateixa incidència. A banda, també pues, en la part de cooperativa i en el que és la gent se va tirar a conrear els seus camps que en alguns casos estaven desabonats. M'estic avorrint, què vaig a fer? Pues, vaig a recuperar l'horteta o tal. Sí. Entonces, ha sigut mesos, per una banda, molt complicats en quant a lo que ha sigut l'increment de la demanda dels nostres socis i sòcies, i per una altra, pues, també ha sigut complicat en el sentit de pues, aquesta incertidumbre que teníem damunt en aquest virus, a veure com està. Com evolucionarà? Pues, és cert que en el cas d'Atzeneta també hi ha hagut un increment de la població. Molta gent que està empadronada en altres llocs ha vingut. De fet, crec que en el col·legi hi ha hagut 3-4 famílies que han vingut al poble. Vaja, és una gran notícia. Són tot coses positives, coses que sumen, però n'hi haurà que esperar a veure si la gent que han tornat al poble se consolida o és fruit d'uns dies, però bueno, des de l'entorn de la cooperativa pues, pensem que ha sigut un moment que pot suposar pues, un punt d'inflexió en el tema del despoblament rural. I per últim, per a consolidar aquesta tendència d'increment de la població a l'àmbit rural,
Quines serien les vostres reivindicacions de cara a les institucions? Què necessiteu per a que la vida als pobles i l'empreniment també, l'encetar projectes empresarials i personals als pobles, siga atractiu i desitjable, que siga aquesta tendència? Bueno, pues ahí seria com la carta als Reis Mags, no? A ver, nosotros en tono coloquial te diria que lo que volem és cariño, no? No, simplement jo sí que m'agradaria i en diferents foros que hem estat pues, fiquen el focus en les cooperatives agroalimentàries com una de les eines fonamentals per al desenvolupament de la població rural, bla, bla, i tot. El que penso que necessitem és que aquestes paraules o aquestes bones intencions que se traduïsquen en fets. Se traduïsquen en fets i no sols econòmicament, sols en forma d'ajudes o en forma de bonificacions fiscals, etc. Pensem que, o pense, vamos, que el que se té que traduir és que comprenguen la realitat dels pobles, que el que és la legislació, que moltes vegades pues pensen que estan afavorint el desenvolupament dels pobles de l'interior, pues, si la miren i la remiren, hi ha vegades que no està feta en clau rural, continua sent una legislació en clau urbanita, si se me permet la paraula. No obstant, pues, nosaltres pensem que així en l'entorn del Penyagolosa pues, tenim un potencial per a poder créixer i estem disposats pues, a abanderar o a empoderar, que és la paraula que ara està de moda, pues, empoderar aquest món rural o aquest medi rural per a pues, intentar en la medida adaptamos a la situació, com van fer els nostres avantpassats en l'any fa 75 anys quan van decidir crear la cooperativa i pues, en això d'això estem treballant pues, dia a dia per a estar atents i veure pues, les necessitats dels nostres socis, les necessitats de la societat argentina i de la comarca. Jo els demanaria això, pues, que una miqueta de comprensió, no? En les iniciatives i també pues, ja ficats pues, també la burocràcia en alguns activitats agrícoles. Fico de manifest, per exemple, que així serà en molts foros pues, les dificultats pues, a l'hora d'emprendre noves activitats, ja siguen sobretot les ramaderes. No? Les ramaderes pues, tenen moltes dificultats a l'hora de ficar en marxa una nova explotació. Entonces, un poquet, això és el que demanaríem a l'administració. Eladi, doncs moltes gràcies i esperem que l'administració escolte totes aquestes demandes. Esperem que la taula del Samaruc siga precisament un espai on escoltar, uns llanceu el guant i els altres el repleguen. Així que hem tingut la sort de comptar amb totes les persones que d'una manera o altra representeu la iniciativa comú del talent rural. Per un futur molt pròsper a Atzeneta i a tots els nostres pobles d'interior, als nostres pobles, i moltes gràcies per estar amb nosaltres, Eladi. Pues moltes gràcies. Me consta que s'està treballant en l'administració en aquestes línies, però necessitem pues, que sigui àgil el procés aquest. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos la veu a la cooperativa d'Atzeneta. Gràcies, un plaer.